Tomorrowland, Fantasyland. Tomorrowland, Fantasyland. Tomorrowland. Toontown. Toontown és la zona de Disney Tòquio destinada per als més petits. I si és que no us heu fixat encara, cada zona de cada part de Disney està senyalitzada amb un color diferent del terra. Ara ja ens trobem a Westerland. Hem agafat Fast Pass i ens donen hora per la nit, després dels espectacles. Ho posaré ara. Disney París. Otra vez. I ara torna a ser de dia. Màgia de vídeo. Segueixen venint parelles disfressades igual. I l'Aima ha descobert que hi ha tios... O sigui, hi ha noies que per anar en conjunt amb la seva amiga es disfressen de tios. Per exemple, la princesa de no sé què, una amiga va de príncip. Una tia d'Aladín i la tia de Jasmine. Sí, exacte. Entrem a... Kaizo Kuoni. There be a plenty in this cussing place. Tell him, Alan, don't be cheeky. Això d'aquí és per veure l'especial de Halloween de Disney Tòquio. Anda que no hi ha gent ni res.
の仕業だ。見事な攻撃だ。スペースレンジャーグリーン部隊、秘密兵器を破壊する。ザーグを追い詰めたぞ。全力で攻撃を続けろ。スターコマンドを甘く見るなよ。El gancho. Qué guapo, tío. Fins aquí el segon vídeo del Disney Tokyo. Si us ha agradat el vídeo, doneu-li a like, compartiu-lo i subscriveu-vos si encara no esteu subscrits. I nosaltres ens veiem al següent vídeo. Fins a llavors, sayonara, somiadors!